tant vol dir que tenim un codi penal molt punitiu, molt repressiu. Aquí s'opta de seguir per enviar la gent a la presó. És més segur, deuen pensar això. Quan això després ja us diré que és al revés. En canvi, hi ha el que se'n diu les mesures penals alternatives, que vol dir, en lloc d'anar a la presó, que facin treballs en benefici de la comunitat, arreglar boscos, netejar boscos, acompanyar gent gran, regular el tràfic, etc. Per exemple, al Banc dels Aliments en tenim de gent que ens venen a treballar i que això també compta per la pena. Tot això està poc desenvolupat. I és una cosa que no s'entén, perquè si agafem les xifres, resulta que el cost d'una persona a la presó per dia, comptant tot, comptant el que val el sou dels funcionaris, el menjar, l'amortització de les instal·lacions, tot això, comptant són 90 euros per dia i persona. I en canvi, en les mesures penals alternatives, quan no van a la presó, agafant el més car, que és quan hi ha tractament terapèutic, quan han d'estar en una residència, agafant el més car, són 30 euros per dia. 90 per 30. És a dir, és 3 vegades més barat. I, a més està demostrat que per la rehabilitació funciona millor. És a dir, les presons, sobretot quan les condenes són llargues, dificulten la rehabilitació. La presó llarga alimenta l'odi i el rancor, i això fa que sigui molt difícil la rehabilitació. A més, perquè es rehabiliti una persona ha de ser un acte personal, de voluntat personal. Això no sé si ho vau veure per televisió, l'altre dia va sortir aquell home que va matar a una noia que corria un fútbol que es deia Anabel, i ho va dir-ho. Diu, és que la rehabilitació no és lo mismo, deia. Si quieres ser bueno, eres bueno. Y si quieres ser malo, sigue siendo malo. En el fons tenia raó. El que passa és que, clar, a part d'aquesta voluntat personal, tot hi va dir tot un proporció total, sent i obert, que no pas quan estan tancats molts anys. Aleshores, això ho fa com més difícil. El segon mite és que el perfil mitjà del pres és d'alta perillositat. Això ja us he dit abans, aquelles xifres, no és així. És aquest nivell alt de perillositat és un 1%. La resta són delictes greus o menys greus, sobretot menys greus. El tercer mite és que les presons són institucions còmodes i segures. Ja ha sortit per la televisió una vegada que hi ha presons que tenen piscines, que són instal·lacions modernes, les noves. La realitat és que, per exemple, un detall, la mort a les presons està present d'una forma continuada. A Catalunya, l'any 2013 hem tingut 43 morts. L'any 2013 encara no s'ha acabat. I d'aquests, 8 han sigut de suïcidis. Per tant, vol dir que la cosa no és tan còmoda ni és tan fàcil. El quart mite és que les condemnes només es compleixen en una petita part. Tampoc és cert. Això era així fins l'any 1995. Però a partir de l'any 1995, quan es va eliminar la reducció de penes per bona conducta, i abans, quan es portaven bé, els hi podien reduir la pena. Això es va eliminar l'any 1995 i ara les condemnes es compleixen al 100%. I la major part d'ells ho compleixen tancats fins l'últim dia. Només hi ha un 17% que poden sortir en tercer grau. En tercer grau és quan poden sortir de dia i han d'anar a dormir a la presó. D'aquests només hi ha un 17%. I per tant vol dir que la major part ho compleixen al 100% tancats. Vol dir que si han estat 7 anys, de cop i volta, després d'estar 7 anys tancats, els lleven a la porta i apanyeu-se. Això fa que el nivell de reincidència sigui més alt. Hi ha una relació entre la rehabilitació i la reincidència. I és que els presos que no han fet cap rehabilitació, que no han seguit rehabilitació, al sortir reincideixen un 50%. Quan han fet programes de rehabilitació, aquesta reincidència baixa al 35%. Quan a més han tingut accés al tercer grau, que us deia, o fins i tot llibertat condicional. La llibertat condicional és cap al final de la condemna. És a dir, anant enrere, per explicar-ho bé, hi ha 4 graus de condemna. El primer grau és quan entra, i és el primer 25% de la condemna. El segon grau és del 25 al 50. Quan arriben a la meitat passen, si pot ser, al tercer grau. Hauria de poder ser, però quasi mai és. I quan estan cap al final és la llibertat condicional. Aleshores, deia jo que els que han tingut accés a tercer grau i llibertat condicional, la reincidència és un 10%. I en promís la reincidència és un 40%. O sigui que, en general, podem dir que hi ha un 60% de gent que surt de la presó i no reincideix. Si no reincideixen vol dir que alguna cosa ha funcionat. Sigui a nivell personal, sigui a nivell social, sigui que han tingut un procés, han tingut acompanyament familiar, els voluntaris que anem, tot ajuda. Aleshores vol dir que si no hi ha reincidència, en principi hi ha rehabilitació.
I l'últim mite, ja acabo, és que la gent també molts pensen que els permisos de sortida que es donen generen inseguretat ciutadana. Això també s'ha dit molt. Si surten, després resulta que no tornen, s'escapen i tal. Les xifres que tenim és que els no retorns a la presó tendeixen a zero. L'any 2011 va ser, el 2011 va ser zero. I tots els que van sortir de permís, tots van tornar. I l'any 2012, l'any passat, un no va tornar. Aquest any no tinc les dades, però anem per any. Nosaltres, ara us ho explicarà el Carles, també us traiem a fora quan podem, amb sortides, fem excursions a la muntanya, a la platja, visitar museus, el que sigui, i tot això ella us ho explicarà. És un tema que diem respira a fons perquè respiren a fons. I tot això és una mica anar alimentant la motxilla personal de la rehabilitació. Jo tinc moltes més dades, però si cas, paro. I després que sapigueu tot el que vulgueu saber sobre rehabilitació, sobre la reinserció, què s'està fent per reinserir la gent quan surten, si jo puc contestar, us ho contestaré.